Imatge d'un foli arrugat. El foli s'esquinça. Cartell amb garlandes i copes. Sobreimprès, calendari festiu. El cartell s'esquinça per la meitat. Sobreimprès, Quaresma. A terra hi ha una peixera plena d'aigua. A dins hi ha un tronc i sorra. Una sabata negra de taló cau dins l'aigua. Als costats de la peixera, dues noies vestides de blanc amb canyes de pescar i un home assegut a una cadira. Un home amb masclet i una dona gran a una saleta. La dona fa ganxet. Mestressa, porteu cansalada, que la serra està embussada. Mestressa, porteu vi, que la serra no pot seguir. Mestressa, porteu os, que la serra... Mestressa, porteu os, que demà serà dijous. Les cantants tiben una mica de les canyes. A una nau vella, una dona amb abric de lleopard recita. Si n'era una vella, serrada pel mig. Al darrere hi ha una corda amb quatre sardines penjades. Si n'era la vida, esclança i fugint. Darrere la corda hi ha quatre músics, dos violins, una viola i un violoncel. Si n'era la sang, callada i a crits. Si n'eren set cames trotant pels camins. Si n'era d'amarga, l'ametlla del viure. De fond de la pena, de planes les nits. L'home amb masclet balla a la saleta envoltat de sabates. Passarem per casa, tot ho trencarem, que de plats i olles no n'hi deixarem. Caritat, senyora, caritat, sisplau, doneu-vos la paga i adeu-siau. Un home d'home pinta en negre una sardina en formes geomètriques. L'home balla darrere els músics. Si n'era de marbre, l'ull que tot ho veu. El ballarí es retorça dins la jaqueta, fa moviments envoltants. Si n'era la por, tan xopa de Déu. A la saleta, el ballarí aplega les sabates davant la dona, que fa ganxet sense immutar-se. Si n'era de falsa, la pau de la neu. Si n'era un bistec massa cru, la vida. Si n'era malalta, la flor que naixia. Metzina la saba, l'arrel del patir. El ballarí, estirat a terra, abraça pels costats la muntanya de sabates. Si n'érem rebrot i florida la inversa, si sabíem néixer per on vam morir, si n'era la tarda besant el matí, si n'era la mar inflant-se de peixos, si n'eren els peixos ballant a la taula, si n'era la taula i la bota de vi, si n'érem uns quants que hi anàvem alhora, si n'era que tots hi cabíem de sobres, si n'era que som-hi, si va ser que sí. Allà baix a la riera hi ha un nom. Un grup de gent balla alegrement al menjador. Algú mou una titella de fusta d'un peix amb cames. Un gran mirall de peu reflexa a l'home amb masclet ballant amb la dona gran. Transició a fosc. Sobreimprès, música, Quartet Brossa i Tartaralena. Quartet Brossa, Aleix Puig i Pere Bartolomé, violins. Imma Lluc, viola. Marçal Ayats, violoncel. Tartaralena, Helena Ros i Marta Torrella, veus. Creació, poesia i rapsòdia, Marta Cabrera. Ballarí, Toni Mira. Rol de Bella Quaresma, Cèlia Pi. Arts manuals i visuals, Joan Alfred Mangual, companyia de paper. Sons de serra, Joan Alfred Mangual i Aleix Puig. Direcció artística, vídeo i edició, Elisabet Bataller. Producció, Lali Pujol, Vesc. Coordinació artística projecte, Aleix Puig. Agraïments, Arnau Seguí, de Indian Runners. Núria Lozano, Rosa Fillat, Rosa Ortí, Mariona, Toni i Dolors, de Canamat de les Farines, Jaume Aulet. Sobreimprès sobre fons negre, una producció de Generalitat de Catalunya, Departament de Cultura 2020.